Avui anem a entrevistar a Kim Kardashian. Hola, com estàs, Kim? Bé, i vosaltres? Bé, te podem fer unes preguntes? Clar que sí, m'agraden molt les preguntes. Vale, pues comencem. T'agradaria tindre altra professió? No, perquè m'agrada molt el meu treball. Tens fills? Sí, i no poquets. Quants fills tens? Tinc 4 fills anomenats Note, Zayn, Chicago i Pushlam. Quantes idiomes saps parlar? 1. L'anglès. Quantes cirurgies plàstiques t'has fet? M'he fet 5 cirurgies reconstructives. Quants anys tens? Tinc 43 anys. T'imaginaves ser tan famosa? Clar que no, el meu nivell de fama no supera ningú. Bo, ja hem acabat amb l'entrevista. Gràcies, Kim. Us agradaria fer-vos una foto amb mi? Clar que sí. Diuen Kardashian. Kardashian! Hola a tots! Avui presentem a Lola Índigo. Hola, bon dia. Estic molt contenta d'estar per ací. Moltes gràcies, vaig començar l'entrevista. Quina és la cançó amb més visualitzacions que tens? La xiqueta de l'escola. Darrere del teu nom de famosa Lola Índigo, quin és el teu nom real? El meu nom real és Míriam Douglas Muñoz. Amb quin cantant has fet cançons? A veure, en Quevedo, Sael, Tini, Romeo i Julieta, Quevedo, Don Patricio, Belén Aguilera, etc. Per què et vas posar el nom Lola Índigo? Vaig optar per Lola en considerar-ho un nom amb molta raça, força i valentia, ja que simbolitza una dona amb molt de poder. Quin és el teu últim disc? El meu últim disc és el del Drac. I per últim, quin va ser el teu millor concert? El meu millor concert va ser el d'Albacete, perquè tot el món cantava les meues cançons. Moltes gràcies. Ha sigut un dia molt agradable i esperat. Que tinc tota la meva playlist de Spotify plena de cançons tuyes que m'agrades molt. Adeu. Moltes gràcies per invitar-me. Va ser un dia molt agradable. Adeu. Adeu. Hola, avui vaig a fer una entrevista a Alexia Botelles. Hola, Alexia, com estàs? Hola, molt bé. Anem a començar amb la primera pregunta de l'entrevista. Si no fores futbolista, què series? Maestra de primària. Tens parella? Sí, tinc. És una dona i s'anomena Olga Ríos. Per què portes el número 11? Perquè és l'aniversari de la meva dona. Quan vas començar amb el futbol? Als 13 anys. I per què vas començar al futbol? Perquè és el meu deport favorit des de l'adolescència. Tens germans? Sí, tinc. Una germana i s'anomena Alba. I en què treballa la teua germana? La meva germana és modelo. I per últim, tens fills? No tinc. I fins aquí l'entrevista a Alexia Botelles. Adeu! Adeu! Hola, avui us vaig a presentar a la Rosalia. Hola, estic molt encantada d'estar aquí. Rosalia, per què vas decidir estudiar música? Jo vaig entrar en una escola de música en Catalunya. Me'n vaig graduar i així és com vaig empezar a cantar. Com t'inspires per a la lletra de les teues cançons? Algunes idees les escric amb el mòbil, altres amb idees i altres a l'escriptori. Amb quants anys vas escriure la teua primera cançó? A les 24 anys. Quan vas començar amb la música? Jo vaig empezar a la música a les 16 anys. Quina és la teua millor amiga? La meva millor amiga és Dua Lipa. És la meva millor amiga des de la infància. Com t'inspires per als dissenys de les teus ungles? M'inspire per una manicurista que té dissenys de cristal fetes de cristal. Quina és la cançó que més t'agrada? La cançó que més m'agrada és La gasolina. Moltes gràcies per estar aquí. Adeu. De res, adeu. Hola, bon dia. Us vas entrevistar a Olga Carmona. Hola, Olga, com estàs? Hola, bon dia. Estic molt contenta. M'alegre. Bo, vas començar l'entrevista. Quan vas començar a ser futbolista? Vaig començar en 2017 en el Sevilla, però després, en 2020, em va fitxar en Madrid. Com es vas sentir quan es vas seleccionar per a jugar en el Mundial? Jo penso que em va sentir molt contenta. Podríem dir que m'ha canviat la vida. Quin te va inspirar per a ser futbolista? Els meus germans, Fran, el major, i Tomàs, el meu bessó. Alguna vegada de xicoteta havies pensat que series una futbolista tan important?
Sincerament, mai vaig pensar que seria tan important en món futbolístic. Com et vas sentir al marcar aquell gol que ha fet guanyador a Espanya? Molt contenta, ja que quan jo tiré el gol pensava que anaria fora. Quin va ser el teu partit favorit i el que et va costar més? El Mundial, ja que ha sigut un gran repte per a mi, però a la mateixa vegada una experiència increïble. Amb quina companya tens més relació? Amb Jenny Hermoso. Creu que es pot guanyar algun valor d'or? Sí, serà un gran somni per a mi. Moltes gràcies per estar ací. Adéu. Hola, bon dia. Avui ens anem a presentar a Taylor Swift. Com estàs, Taylor? Estic molt bé, gràcies. Per què te vas dedicar a la música? Perquè la meva àvia es va inspirar. Com t'inspires per a la lletra de les teues cançons? M'inspiré en la meva vida personal i d'alguns amics. Quina és la cançó teua que més te representa? La cançó que més me representa és Rona. En quants anys vas escriure la teua primera cançó? Vaig escriure la meva primera cançó quan tenia 17 anys. Quantes regravacions tens? Tinc 4 regravacions. Quantes mascotes tens? Tinc 3 gats. Perquè m'agraden molt. Com s'anomenen? Salomé, Olivia, Benedict i Benjamin. Qual és la cançó que més t'ha costat de fer? La cançó que més m'ha costat de fer és Altuver, perquè la seva duració és de 10 minuts. Moltes gràcies, Taylor. T'esperem ací altre dia. Adéu, moltes gràcies per convidar-me. Adéu. Hola a tots, bon dia. Avui tenim una artista molt reconeguda en aquest programa. Un aplaudiment per a Karol G. Estem encantats de tindre't ací. Hola, jo també estic encantada. Gràcies per convidar-me. Bé, Karol, et faré una sèrie de preguntes, et sembla? Sí, tranquil. Bé, la primera pregunta és, quan vas començar a cantar? Jo vaig començar a cantar quan tenim 14 anys en un reality show. Quantes vegades t'has tenyit el cabell? Jo m'he tenyit el cabell 4 vegades. Roig, rosa, groc i blau. Qual és la teva cançó favorita de les que has publicat? Doncs la meva cançó favorita és Gatubela. Quants tatuatges tens al cos? Encara que no et sembli a ti, 15 tatuats. Oh, és una dada que no sabíem. Bé, Karol, fins aquí l'entrevista d'avui. Ha sido un plaer haver-te tingut a aquest programa. El placer és meu, gràcies per convidar-me. Hola, avui vos vaig a presentar a Cristiano Ronaldo. Hola, bon dia. Comencem l'entrevista. Què faràs quan et retires? Tornaré a viure a la meva ciutat natal i viuré una vida normal. En qual equip t'agradaria estar? Al Manchester United, perquè és el primer equip en el que vas triomfar. Què altre esport t'agradaria practicar? M'agradaria practicar el golf, perquè el meu amic Pell lo practica. Què partit t'agrada més? El de la Juventus, perquè és quan jo metí de xinera. Com és la vida en Aràbia? És una vida de riquesa i de viure bé. Qui va ser el trofeu que més t'agradó? Les 5 Champions, perquè és un trofeig molt difícil d'aconseguir. Quin ha sigut el defensor que més t'ha costat passar? Van Dijk, pel seu físic. Quina fue la teva inspiració per a jugar a futbol? El meu pare, perquè ell va ser el que m'ensenyó a jugar. Quin company és el millor con el que vas a jugar? Marcelo, perquè en el vestuari érem molt amics i per això vam fer una celebració. Si no portares el nombre 7, qual portaries? El nombre 10, perquè lo porten els millors jugadors. I així l'entrevista. Adeu! Adeu! Bon dia, avui estem amb un bon jugador de bàsquet, Michael Jordan. Com estàs? Molt bé. Te podes fer unes preguntes? Clar que sí. Quan van començar a jugar? Vas començar en l'institut quan estava amb els meus amics. Per què jugues a bàsquet? Perquè em van donar una beca, se me dona molt bé i és un deport d'equip, cosa que a mi m'agrada molt. T'agradaria que els teus fills juguessin a bàsquet? Clar que sí.
Al teus fill les agrada el bàsquet? Sí, li agrada molt, va anar a tots els partits. Quins són els teus esportius favorits? Home, això no se pregunta, les Jordan. Què fas ara que no jugues? Estic més temps en casa amb la meva família, la meva esposa. Estic més tranquil. Moltes gràcies per estar així, Michael. Adeu. Adeu, de res. Avui tenim el plaer de rebre aquí a Diego Ronaldo. Què passa, gent? Moltes gràcies per vindre. A vosaltres. Últimament marques molts gols. Home, clar, quasi tots són per el cantó. Quin és el seu partit més difícil? El de l'Atlètic de Madrid contra el Juventus. El primer van terminar 2-0, el segon 3-2. Quin és el deport favorit que no compta el futbol? És molt difícil elegir. Crec que el bàsquet. Per què? És més paregut al futbol. Hi ha que meter la pilota en una salsa. Quin és el seu jugador favorit sense tu i el teu pare? Vinícius Júnior. I des d'aquí li dono tot el meu recolzament per els insultes racistes. Quin és l'entrenador més favorit? Zidane. Va ser molt bo a Mister Ami. Quin és l'equip favorit de tots els que has estat? El Real Madrid. Per què? Tots els jugadors me tractaven molt bé. Quin és el seu himne favorit de tots els equips que has estat? El del Juventus m'agrada més. Bé, fins així ha sigut un plaer. El plaer és meu. Ah, per cert. Una foto? Clar que sí. Hola, bon dia. Avui anem a entrevistar a Anna Torroja. Com estàs, Anna? Vaig bé. Quan vas començar a cantar? En l'any 69. En quin any te començó a agradar la música? En l'any 60. Quina és la millor cançó que has fet en el grup Mecano? El hijo de la luna. On vas néixer? En Madrid. Quan gravares el primer disc? En l'any 82. Per què es va separar el grup Mecano? Disputen entre les germans Cano. I penseu fer alguna gira alguna volta? Probablement any 2025. Moltes gràcies per tot, Anna. A tu. Adeu. Hola, bon dia. Avui anem a entrevistar al argentini guanyador del Mundial, Messi. Messi, esta pregunta és molt fàcil. Quin és el teu equip favorit? El meu equip favorit és el Barça. D'acord. Quin és el títol que més t'ha costat? El títol que més m'ha costat és la Copa Amèrica. Per què no anaves en Aràbia Saudí per 500 milions? Perquè en Aràbia Saudí no havien drets. D'acord. Per què quan vas ser un xiquet no anaves al altre equip? Perquè en el Barça me pagava els meus tractaments. A què equip t'aniries si després de l'Inter de Miami? M'aniria al Manchester City. Quin és el teu equip favorit? El meu equip favorit és el Barça. D'acord. Quin és el teu color favorit? El meu color favorit és el verd. Quina és la teua fruita favorita? La meva fruita favorita és la poma. Che, que mira, bobo, anda a passar, bobo. Tranquil, Messi, tranquil. Tu creus que podries guanyar algun títol més? No. Per què tens el dorsal 10? El dorsal 10 per la meva iaia. Quin és el teu animal favorit? El meu animal favorit és el gos. Y hasta aquí la entrevista. ¿Me puedes firmar este autógrafo, por favor, Messi?